Hola, benvinguts i benvingudes a aquest inici de Festa Major, que com aquesta festa és molt diferent a tot el que hem viscut fins ara. Aquesta Festa Major adaptada als protocols que hem de seguir. Estem aquí a la sala de plens, en lloc del balcó, com habitualment. Ens acompanya el pregoner, que després, acompanyat dels gegants, el Pep Callau donarà una volta pel municipi, i també ens acompanya l'alcaldessa i els portaveus dels diferents partits de l'Ajuntament. Donar-vos la benvinguda a aquesta festa, donem el tret de sortida, esperem que tots i totes gaudiu amb seguretat, que demostrem un cop més que es pot fer cultura segura, i us deixo amb el pregoner, que ens dirigirà unes paraules. Molt bé. Bé, moltes gràcies, regidor, alcaldessa, regidors, veïns i veïnes, perpetuencs i perpetuenques, bona tarda, estem en directe, rigorós directe. Us puc assegurar que després de 30 anys de professional, l'any que ve farà 30 anys que em dedico a fer de pallasso i d'animador, després de 30 anys he fet moltes coses, però aquesta que ens toca fer aquest any, a cap de nosaltres l'havíem viscuda. Jo parlo en nom de tots els professionals, de tots els artistes, però també de tots els tècnics, de tota la gent que vivim del que és el cicle festiu i del que és la cultura, per dir-vos que pel que fa a nosaltres i a la valentia de l'Ajuntament de Santa Perpètua de la Moguda a l'hora de programar la Festa Major, no quedarà. Que farem unes festes diferents, de ben segur. Esteu a casa, ens esteu veient des de casa, tot és molt diferent. Però això no vol dir que jo no sortirà d'aquí una estona amb l'alcaldessa, amb el regidor, amb la resta del consistori, a pregonar d'una manera tranquil·la, d'una manera segura, que a Santa Perpètua, a pesar dels pesars, és Festa Major. Per tant, benvinguts a aquesta Festa Major del 2020, que la recordarem tota la vida, de ben segur, i agrair-vos a vosaltres, perquè sortireu als balcons, de les finestres, perquè no ens ajuntarem, perquè ens vindreu a veure d'una altra manera, agrair-vos que ens feu de públic. Els artistes, sense públic, no existim. I agrair al Departament de Cultura, a la regidoria, a l'alcaldessa, al consistori, a la gent de Santa Perpètua de la Moguda, que hagueu confiat en que la cultura és segura. A Santa Perpètua de Moguda som valents, la cultura és segura. Gràcies, molt bona Festa Major. I us deixo, perquè quan tallem la comunicació, ara parlarà l'alcaldessa, però quan talli la comunicació ja podeu sortir al balcó, perquè ja em sentireu, portem un camió amb so i confeti, que espero sigui l'avantsala del que ha de ser una bona Festa Major diferent. Amb tots vosaltres, l'alcaldessa. Ens veiem. Moltes gràcies, Pep Callau, per les teves paraules com a pregoner de la Festa Major de Santa Perpètua. Un pregó ple d'alegria, però també de realisme i responsabilitat davant d'aquesta situació que estem vivint. Perpetuenques i perpetuencs, després de la presentació a l'acte realitzat pel regidor de Cultura, Marçal Solà, i del pregó d'en Pep Callau, permeteu-me unes paraules per cloure aquest acte tan especial i alhora singular. Segurament ningú, com comentava el nostre pregoner, havia imaginat mai que faríem un acte de pregó virtual. Però ens hem d'adaptar a la situació que estem vivint i, evidentment, continuar endavant. Per tant, moltes gràcies a les persones que ens esteu seguint en directe, ja sigui per Ràdio Santa Perpètua o per les pàgines de Facebook de la Festa Major, de l'Ajuntament o de la mateixa ràdio. No hem volgut deixar passar la celebració de la nostra Festa Major d'estiu el primer diumenge de setembre, després dels mesos tan difícils que estem vivint des del passat mes de març. Això sí, sempre que l'evolució de la pandèmia ens ho permeti. I seguint, evidentment, totes les mesures de seguretat sanitària, control de l'aforament, distància social, l'ús de la mascareta i rentat de mans. Aquesta Festa Major no és la que estem acostumats. És molt especial i adaptada a les circumstàncies. Veureu en el programa que hem evitat totes les activitats que podien suposar grans concentracions de gent molt difícil de controlar. Creiem, però, que el programa ofereix un conjunt d'activitats culturals, musicals i d'entreteniment prou atractiva per acompanyar-nos durant aquests dies de festa. Vull afegir-me les paraules del nostre pregoner d'enguany, en Pep Callau, sobre la importància de recolzar el sector de la cultura del que viuen moltes famílies. A més, està comprovat que la cultura és segura, respectant, evidentment, les mesures de seguretat. Deixeu-me també, com no pot ser d'altra manera, que recordi
a totes les persones que ens han deixat durant la pandèmia, a les seves famílies i amics, sigui pel Covid o per altres afectacions, perquè totes elles han patit les mateixes conseqüències. Tampoc vull deixar d'agrair el treball incansable de les persones dels serveis essencials que ens han estat cuidant durant tots aquests mesos i que, fruit de la situació, ho continuaran fent. A totes elles, avui, els hi devem la nostra responsabilitat i solidaritat. El compliment individual i col·lectiu de les mesures de seguretat i sanitària és imprescindible per tornar a doblegar la corba de la pandèmia i salvar vides. En aquest sentit, us vull anunciar que el proper divendres 18 de setembre, amb totes les mesures de seguretat, celebrarem l'acte, aquell acte que vàrem haver de suspendre el mes de juliol, acte d'homenatge a les persones que ens han deixat i d'agraïment a les persones dels serveis essencials que ens han estat cuidant. Aquest acte se celebrarà al Parc Central. Felicito i agraeixo el treball del personal municipal i de la ciutadania que ha participat en l'organització de les activitats programades, oferint-nos la possibilitat de passar-ho bé durant una estona amb la màxima seguretat. La responsabilitat no ha d'estar confrontada amb l'alegria i el bon humor. Malgrat les dificultats i restriccions, hem de continuar amb les nostres vides de la millor manera possible i estic convençuda que amb una actitud positiva d'alegria i d'humor és molt més fàcil. Perpetuenques i perpetuencs, en nom del consistori i malgrat una festa major diferent, totes les persones que estem aquí i en nom, repeteixo, del consistori de l'Ajuntament de Santa Perpètua, us desitgem una molt bona festa major 2020. Cuideu-vos.